La construcció de l'edifici d'educació infantil i primària de l'Institut d'Escola Mestre Andreu de Sant Joan de les Abadesses es desencallarà aviat. Ho han avançat el portaveu parlamentari d'en Comú Podem, David Cid, i l'alcalde Ramon Roquer en una visita a l'edifici de secundària. Fruit de l'acord de pressupostos entre el govern i els comuns, aquest equipament escolar és un dels que es volien prioritzar per aquest 2022. Les negociacions han avançat en bona línia i a finals d'aquest mes o principis de març es podria fer la concreció definitiva. Ara ja, diguéssim, que el projecte fa baixada i estem segurs que aquest 2022 ja arrencarem aquesta segona fase que des de l'equip de govern i també l'alcalde fa molts anys que està reclamant, i per tant jo crec que ara ja estem a punt de tenir-ho a tocar. Mai havíem estat des de fa molts anys en una posició en què puguem començar a pensar que aquest projecte realment serà una realitat. Tenim la confiança que realment tiri endavant. La segona fase de construcció de l'Institut d'Escola Sant Joaní a la Coromina del BAC entrarà dins el primer paquet d'escoles que el govern aprovarà perquè es construeixin en el pròxim quadrienni. La previsió és que a la tardor s'obri la licitació del projecte. Es licitarà el projecte i l'obra tot en un mateix paquet. Si és així, anirà tot molt més ràpid. Jo calculo que durant el 2023 potser part del 24 es redactaria el projecte, 25-26 segurament es faria l'obra. Finalitzar la construcció dels edificis és una prioritat per a Sant Joan de les Abadesses. Es defensa que suposarà un salt qualitatiu pel que fa a infraestructures, però també en el projecte educatiu. Aconseguir aquesta construcció i estar ubicats tots aquí dalt és un triomf, és l'èxit del projecte. Entenem que són temps difícils, que les construccions que es fan són mínimes, però aquí és una necessitat que tenim de centre educatiu, que té un recorregut ja d'uns anys, i per tant aconseguir que el projecte pedagògic que hi ha, molt lligat al fet d'estar ubicats en un mateix espai, tiri endavant. Encara millor des d'un punt de vista de projecte educatiu, fins i tot per poder disposar d'espais que ara són aules, com la biblioteca o també fins i tot el menjador. Venim treballant des de fa molts anys per tenir aquesta infraestructura, aquests equipaments adaptats, moderns, que des d'ells puguem donar la millor qualitat educativa possible, i és el que hem vingut lluitant. Darrerament s'han aprovat mocions tant per part del consistori santjoaní com dels diferents ensos comarcals per desencallar la construcció dels edificis a la Coromina del BAC.